Benvinguts i benvingudes un cop més a la Crazy Jam Race. Avui ens trobem a Vallfogona, en un matí on ho pensarem increïblement bé. Això comença en 3, 2, 1, som-hi! I seguim a la Crazy Jam Race, on ara veurem els millors moments d'aquesta carrera. Ara estem en una part de l'atracció on a mi personalment m'agrada molt. Per què? Mireu aquest vídeo i ho sabreu. Que sí, arribem al final d'aquesta Crazy Jam Race aquí avui a Vallfogona. Ha sigut un plaer estar amb tots vosaltres. Ha sigut un matí molt, però que molt divertit, i agrair primerament a l'Ajuntament i també a la Comissió de Festes de Vallfogona. Fins aquí la Crazy Jam Race. Adeu!